En el tema de l'alimentació, el primer que és important constatar és una cosa que tothom doncs, la sap, que és el canvi que s'ha produït tan radical en els darrers 50 anys. I el canvi radical vol dir dos factors. El primer seria el tema d'on provenen la majoria dels aliments que consumim. És molt diferent que vinguin de l'horta de casa, per la majoria de la població, quan encara hi ha una majoria de població rural, o fins i tot urbana, però que hi hagi hortes doncs, al voltant de les ciutats, a aquest consum majoritari i de vegades fins i tot exclusiu de productes que provenen de llocs molt allunyats, distribuïts, això sí, amb una gran eficàcia, però per eficaç que sigui, implica una elaboració d'aquests aliments que fan que doncs, ja no puguin arribar amb les condicions que arribarien si fossin de consum local. Però aquesta potser, aquesta és important perquè afecta el tema de la sobirania alimentària, que és un tema que jo crec que de forma com cada vegada més intensa ha de preocupar la població, perquè és un tema que té a veure doncs, amb tot el conjunt de com ens estructurem com a societat. Però hi ha un segon punt, i el segon punt és de el que se'n diu agricultura intensiva o de quina manera fem produir a la terra. I de quina manera la fem produir significa doncs, que podem, hem descobert en aquests darrers 50 anys, la capacitat de forçar o d'estimular o de tractar tot el que seria doncs, els productes de la terra de forma que produeixin o bé més o que podem modificar-ho també de forma genètica. No? Aquestes modificacions genètiques és un dels temes que estan sobre la taula. Hi ha debat social, hi ha gent que li sembla que ha d'espantar molt dient que això l'endemà ens sortiran a tots doncs, les orelles llargues. Però per mi el punt essencial del tema de les modificacions genètiques dels aliments segueix sent el tema del control econòmic. És a dir, per dir-ho clar, és com si algú pogués patentar el pa. I això no es pot permetre de cap manera. Patentar el pa significa que si tu tens una llavor que és llavor natural, doncs tu la pots plantar, la del blat, i la pots tornar a plantar o pots tu fer combinacions. Si tu la llavor del blat que plantes és una llavor transgènica, darrere hi ha una patent. I vol dir que en el moment en què el qui detenta aquesta patent digui aquesta llavor està prohibit plantar-la, tu ja no podràs plantar més aquest producte. Doncs bé, això és un petit exemple, seria un tema llarg de debatre, però crec que el tema que va lligat amb el de la sobirania alimentària pel que fa als transgènics ens situa a la discussió en el punt de mira d'alguna cosa que no és hipotètica. Faran mal aquests transgènics a la salut? També hi ha estudis aquí, també en podríem parlar, i la Vandana Shiva, no? He sentit conferències d'ella que em mereix tot el respecte. Però el que és segur és que ara ja hi ha un tema de control i aquest tema crec que és de màxima importància. Per tant, bé, doncs amb això obrim també tot el... He dit com a tres coses, no? D'on provenen aquests productes, el tema de les modificacions genètiques, però amb l'accent posat en la... qui detenta les patents, en la propietat de les patents, i clar, ens faltaria el tema dels pesticides, herbicides, fertilitzants diversos, que sabem que tenen efectes sobre la salut perquè s'acumulen alguns d'aquests productes químics, i els exemples més importants serien els de la casa Monsanto, amb una sèrie de productes que tant a Llatinoamèrica com als països industrialitzats doncs s'ha constatat que tenen efectes negatius sobre la salut. Hi ha un augment d'al·lèrgies, hi ha un augment de patologies que en part poden provenir pel fet de consumir o sobretot d'estar a prop de camps que estan sent fumigats amb productes que no estan prou estudiats sobre la salut humana. Una cosa és que hi hauria una manera de veure el que el cos necessita per estar sa molt restrictiva, dir, si no li donem uns equilibris perfectes de tots els nutrients, si no li donem... Jo més aviat m'inclino des del punt de vista de la salut del cos humà, és que el cos és molt més flexible del que ens pensem i pot fer una dieta com han fet la majoria de pobres del món a base d'arròs i gairebé res més i quatre fruites i sobreviure i ser una persona doncs, sana. O pots tenir els frijoles de Llatinoamèrica que són la base de l'alimentació. Per tant, per mi no és tant el dir quina és la proporció exacta de tots els nutrients i tots adaptar-nos amb això com una mena de corsé doncs de tipus verd, però és igual, igual de corsé que l'altre, sinó no, dir que realment la persona, gràcies a Déu, estem ben fets i tenim una possibilitat de poder créixer i créixer amb salut amb una variabilitat de dieta molt gran. Per tant, el problema no és tant trobar aquesta mena de fórmula màgica pel que fa a la ingesta de nutrients, sinó evitar la manipulació de tipus econòmic que llavors ens deixi la decisió de què mengem o què deixem de menjar fora del nostre abast. Això per mi és el tema més important.
Aquest títol, Els crims de les grans companyies farmacèutiques, algú podria pensar que era de tipus metafòric, no? Com dir bé, es diuen crims, però en realitat vol dir coses mal fetes. I no, és important dir que el títol no és metafòric, és literal. Crim significa la definició penal del terme. Vol dir que en el moment que vaig publicar aquest estudi, el 2005, les dades que teníem eren del període del 2000 al 2003, això són només 3 anys, la majoria de les grans companyies farmacèutiques als Estats Units havien estat acusades oficialment d'infringir el codi penal, i això se'n diu un crim, això és la definició literal de crim. I de totes aquestes companyies havien acceptat la responsabilitat penal i l'havien compensat doncs, amb una multa astronòmica corresponent. Multa astronòmica que quedava per sota dels beneficis obtinguts per mitjà d'aquest crim, amb la qual cosa ja es veu que si ens ho mirem des del punt de vista fred de simple càlcul econòmic o de progrés d'una empresa, si tu saps que cometent un crim tindràs un guany, que l'únic que et farà és que hauràs de pagar una multa i que els guanys que obtindràs amb la comissió d'aquest crim són superiors a la multa que hauràs de pagar, des d'un punt de vista fred d'eficàcia econòmica, doncs està bastant clar la decisió del gerent d'una empresa, no? Doncs aquests crims, sobretot, es basaven en l'ocultació d'informació vital. Vol dir que, tal com està muntat això, i això és un altre dels aspectes que diferents instàncies a nivell internacional han demanat repetidament que es canviï, però tal com està muntat en aquest moment la investigació sanitària, com que demana una inversió molt gran de capital, està en mans de les mateixes companyies que comercialitzen després el producte farmacèutic. Això vol dir que el control de quins estudis es fan i després quins resultats es publiquen o com es modifiquen els estudis a mesura doncs, que avancen, perquè això no és un estudi que duri un dia, i com que duren anys, tu pots començar a intuir un tipus de resultat i redirigir l'estudi de manera que l'evidència científica al final no sigui contrària al teu interès econòmic. Això és el que està passant, i això quan es pot demostrar, per exemple, en el cas del Celebrex, que és una substància que es va comercialitzar, Biox i Celebrex són dos, antiinflamatoris que se suposa que havien d'anar millor que els inflamatoris que teníem fins ara perquè havien de produir menys irritació gàstrica. Així es van comercialitzar i per moltíssima gent que depèn dels antiinflamatoris per qüestions d'artrosi, per exemple, doncs, home, tenir-ne un que pugui produir-te menys irritació gàstrica era un motiu suficientment fort com per canviar en aquests productes Celebrex o Biox. Doncs bé, ho van fer i es va demostrar al cap de uns anys de comercialització d'aquest producte que augmentaven els infarts de miocardi. Crec que ara les dic de memòries, però seria com uns 20.000 infarts de miocardi, vol dir 20.000 persones o mortes o greument ferides o afectades per aquesta patologia a causa d'haver pres aquest medicament. Really? Doncs bé, un pot dir, hi ha un risc sempre amb els medicaments. La pregunta és, es coneixia aquest risc abans de la comercialització? I la resposta és que sí. Per tant, en aquest cas, ara ho cito tot de memòria, però la companyia Merck està al darrere d'un d'aquests dos i va ser un dels exemples de què parlem quan parlem de crims. Si tu pots demostrar que la companyia coneixia aquest perfil d'efectes secundaris i que el va ocultar en els administratius o en l'agència responsable de l'aprovació d'aquest producte i, evidentment, en els consumidors, aleshores això és un crim, perquè clar, aquí hi ha hagut morts, el número 20.000 o ni que només en fos una, això és un crim i és un crim que si es cometés per una persona individual, doncs mereix presó. Quan és una gran empresa que ho fa, li mereix una multa que, com deia, és inferior als guanys que va obtenir aquesta empresa. Per tant, no és només que en el moment d'investigar la prioritat de la companyia és fer negoci i no servir el benestar públic, és que en el moment de comercialitzar, quan es descobreix que hi ha aquests efectes secundaris, la companyia té una estratègia a través dels seus gabinets d'advocats de perllongar. Sap que perdrà, perquè sap que és veritat allò que li estan acusant, però pensa, si puc aguantar 4 mesos més, doncs tots aquests beneficis que tinc. Per tant, és un tipus de joc malèvol, que si és conegut per la població, això és un escàndol màxim, però això no és una, per dir-ho així, hipòtesi, això ja ha estat corroborat pels tribunals. Per tant, les responsabilitats penals, que no només Merck, Pfizer, Abbott, les grans companyies, han reconegut elles mateixes davant d'aquests tribunals penals dels Estats Units, doncs és el que fa que puguem afirmar doncs, amb tota la literalitat que es cometen crims des d'aquestes indústries. Really?
que en el moment que vaig fer aquest estudi, la més important, la que més facturava de totes les companyies, segons publicació de la revista Fortune, era Pfizer, no? El laboratori Pfizer, i que els beneficis conjunts de les farmacèutiques superaven els dels bancs comercials. Això és important, com que en els últims anys els bancs comercials, no, també han fet, per dir-ho així, no només fallides, sinó que s'ha demostrat que havien fet unes especulacions doncs superiors al que se sabia. Llavors ara potser les dades a hora d'ara no corresponen a això que estic dient. Però sí que és interessant veure que en un període que encara no fa 10 anys era les companyies farmacèutiques superaven en els bancs comercials en beneficis. Això és important dir-ho perquè moltes vegades se sent dir per part dels representants d'aquestes indústries però és que clar, nosaltres hem de poder viure. Com si la situació d'aquestes grans companyies fos realment de supervivència. De dir, tenim unes inversions tan astronòmiques, perquè tothom ho sap, que moltes vegades s'intenta comercialitzar o investigar un medicament i acaba en fallida, no? Acaba que no hi ha l'eficàcia que es pretenia o que hi ha un perfil d'efectes secundaris intolerable. Això és cert, però la proporció no és així. La proporció és absolutament a favor dels guanys, perquè això ho demostren aquestes dades que són de les pròpies revistes econòmiques. Per tant, aquesta dada és important. Però per mi també és important, no, quan es parla de poder econòmic en el món, cada vegada més, i això és un fenomen dels últims 20 anys, amb el que se'n diu, no, aquest increment de la fase neoliberal de l'economia de mercat, de l'economia capitalista, aquesta fase neoliberal és tot menys capitalista en el sentit bo de la paraula. És a dir, la competitivitat en principi no té per què ser dolenta, ni la competitivitat ni la iniciativa privada. Jo crec que un sistema econòmic ha de sempre deixar l'individu lliure i tu tens una iniciativa de muntar una empresa, home, tu has de poder viure en una societat que t'ho permeti. Però la fase neoliberal de l'economia capitalista és com utilitzar una retòrica i trair tots els seus principis, perquè el que és precisament és que tu puguis tenir un control per part d'una acumulació de capital tan gran que la iniciativa privada només és tolerada en la mesura que afavoreix els interessos d'aquest gran capital. No sé si m'he explicat amb això, però és molt simple, però crec que és important dir-ho per evitar la polarització entre gent que estigui a favor de la iniciativa privada i gent que està en contra. No, jo crec, és la meva visió, que tothom ha d'estar a favor de la iniciativa privada, però no de l'acumulació de capital que fa que algú pugui ocupar un mercat, no? Això són els monopolis, les lleis antitrust, etc. I això és el que en els últims anys ha desaparegut del punt de vista. Això no es podria entendre si no fos aquest procés d'aquests últims 20 anys, i m'agrada emfasitzar que això és en els últims 20 anys, no per dir que abans de 20 anys el món tot anava com una seda, no? Sabem que els problemes i els intents de dominar, no, d'uns grups socials a uns altres, això és la història de la humanitat, d'acord? Però sí que és veritat que després de la Guerra Mundial hi va haver, almenys a nivell europeu, una major consciència de com era de crucial evitar la violència social. I la violència social està unida a les estructures violentes o injustes o que doncs, consideren que pot avançar la societat tenint un grup absolutament mancat del que es necessita per viure. Llavors aquesta filosofia que naixia d'una confrontació doncs, la més sagnant de la història que recordem, ens va donar uns anys en què doncs, aquestes diferències socials semblava que podien anar a menys. I de fet hi anaven, no? De fet els indicadors ens ajudaven a entendre que gent amb un poder adquisitiu més baix doncs, començava a tenir accés a uns béns, això comporta un progrés en el bon sentit de la paraula. Doncs bé, això és el que ha girat en els últims 20 anys, i jo crec que ha girat, i ara hi ha una lluita, que encara hi estem en aquesta lluita, de si ens creiem la població general que això és així o ens adonem que això no té per què ser així. Que això, si és així, és perquè hi ha unes decisions que s'estan prenent que fan que sigui així, però que en absolut és un destí ineludible, que en absolut és que no hi ha alternativa. No? Jo crec que aquí hi ha el punt fonamental i dades que ho il·lustrin això, doncs les mateixes dades de la FAO de l'any 2008, que ens diuen que a nivell planetari es van produir aliments suficients per 11.000 milions de persones. I en el món, en l'any 2008, hi havia 6.000 milions de persones. Doncs bé, si produïm aliment per 11.000 i n'hi ha 6.000, això no serà el paradís, però s'acosta bastant, eh? Vol dir que de fam al món no n'hi ha d'haver, perquè no es tracta de que un deixi de menjar perquè mengi un altre, és que podem menjar tots i encara ens en sobra. Doncs bé, aquell mateix any 2008 hi va haver 1.000 milions de persones que van patir fam i doncs, que van morir de fam en el món.
Això ens indica directament que el problema és de distribució i el problema és de decisió política. Aleshores, en aquest sentit, per mi el més fonamental és evitar aquest desplaçament de la responsabilitat del nivell dels organismes públics o de les grans corporacions cap a l'individu. No? Com si això de apretar-se el cinturó entre tots, no, entre tots no, perquè aquí hi ha unes responsabilitats molt clares i no pot ser que la gent cobri menys i segons quines grans empreses augmentin els beneficis. Llavors, tornant a la pregunta de com va ser possible aquest frau de la grip A, és perquè en els últims 20 anys, i d'aquí venia, a nivell, per exemple, d'un organisme internacional com és l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, hi ha hagut una sèrie de canvis que doncs, han anat en la línia d'una menor independència d'aquests poders econòmics. Llavors això és perfectament revertible, no? Així com s'han posat una sèrie de persones clau en una sèrie de llocs, no tothom ni molt menys, no? La majoria de la gent del món de l'OMS i de les organitzacions internacionals són, home, gent normal, que vol dir no cap sant ni santa, però gent en principi honesta, que no tenen cap ganes de fer mal a ningú. Però hi ha composicions claus on hi ha persones que, pel que sigui, tenen lligades les mans. I lligades les mans doncs, per incentius de tipus econòmic o, és a saber, altres circumstàncies. El cas és que prenen decisions en moments claus que després tenen conseqüències. I en el cas de la grip A, no s'entendria el que va passar sense entendre que uns anys abans, el 2007, es va aprovar un reglament, el Reglament Sanitari Internacional, que lligava, de fet, preparava, era un pla pandèmic, això quan es va portar a terme, el que hi havia de responsable del Departament de Vacunes de l'OMS era Klaus Stohr. I Klaus Stohr, quan va acabar aquesta feina, va passar a ser un dels directius de Novartis. Aleshores, s'entén que lligar amb el que estic dient no és cap cosa subtil, és una cosa que té noms i cognoms. No? Què va fer Stohr durant el seu mandat a l'OMS? Doncs el que va fer va ser posar en solfa, diríem, un pla que és el següent. En el moment en què l'OMS, vol dir la directora general o director general en el seu moment d'aquest organisme internacional responsable de la salut a nivell planetari, declara el nivell de pandèmia 6, que és el màxim nivell, automàticament es posen en vigència, entren en vigència, uns precontractes que tots els països ja han d'haver signat amb unes companyies, que són quatre companyies, per la fabricació i venda de vacunes. Això és un pla que, en teoria, està orientat a ser més eficaç. No? Davant d'un perill, escolta, no ens esperem a que vingui la pandèmia per reaccionar, preparem-nos. Però, clar, és una preparació que dista molt de ser a favor dels interessos de la població general, perquè posa en mans de quatre, i quatre és literal, quatre laboratoris, el negoci d'una pandèmia mundial, que signifiquen doncs, aquells 4 bilions, o sigui, 4.000 bilions dels americans, 4.000 milions de vacunes fabricats per quatre companyies. Això ja es veu que és un absurd, sabent que les vacunes de la grip les poden fabricar a qualsevol laboratori, que és com es fabricaven fins ara cada any la vacuna epidèmica. Really? Aquesta preparació en realitat és com posar en mans de la directora general de l'OMS la possibilitat d'apretar un botonet que per aquestes companyies és el negoci no del segle, sinó del mil·lenni o de la història. Això és, des d'un punt de vista d'estratègia política, absolutament absurd, perquè demana no una honestedat normal per part d'aquesta directora, és que la posa en una situació de pressió intolerable probablement per la majoria de persones. I això és evitable, perquè això per això estan els organismes a nivell polític internacional per dir, no, fem-ho diferent això, és a dir, hem de preparar-nos per les emergències de manera que les emergències de salut o qualsevol altra no siguin mai rentables per ningú, perquè no s'ha de fer negoci d'una emergència sanitària mundial. El que hem de fer és organitzar-ho de manera que es pugui respondre a l'emergència, però que ningú no faci negoci, i ni molt menys el negoci del segle, perquè han de ser més cares aquestes vacunes si estan en exclusiva i són quatre laboratoris, etcètera, etcètera. O sigui que aquest muntatge ja indicava que alguna cosa s'estava preparant que no aniria en la direcció correcta. I jo crec que això és, com dic, evitable i ja s'estan fent passos en aquest sentit. Però jo no me'n refio massa, en general, dels passos que es donin a nivell de les grans institucions. No les vull desprestigiar perquè crec que són importants, però són importants perquè les hem de controlar des de sota. No ens han de dir què hem de fer des de dalt. Really? I que seria com l'Organització Mundial del Comerç, en lloc de
o més important quan es veu en quin moment es va fundar l'Organització Mundial del Comerç, i això per cosa de temps, no? És com una mica simplista, però de fet és com en el moment en què aquest mercat, doncs, sembla que marxava, no?, del control del que seria els àmbits nacionals, on hi podia haver, doncs, més o menys aquestes enteses a nivell d'elit econòmica. Aleshores, la globalització es forneix d'unes estructures que, de fet, si mires el tipus de lleis com el de les patents i les propietats intel·lectuals de la manera com s'ha dut a terme fins ara, que estan destinades a tornar a assegurar que el capital vagi de baix a dalt, diguéssim, o del sud cap al nord, no? I això s'hauria d'analitzar en concret, però en el tema de medicaments, per exemple, seria, no deixar-ho en genèric, l'exemple de la Índia. A la Índia i en els països que tenen un baix poder adquisitiu en general per la població, hi havia una entesa que els productes farmacèutics no són productes doncs, de consum optatiu, no? Són productes que, almenys per determinades malalties greus, són per un bé de la humanitat. Aleshores, aquests productes quedaven exempts de patent en els països on hi havia una alerta sanitària, una emergència sanitària. Això és una llei, sota tots els punts de vista, absolutament necessària, si és que volem tenir una societat que funcioni, i fins i tot, si vols, ho pots justificar dient és que si aquí tenen una epidèmia ens la passaran cap als altres països. És a dir, que fins i tot des d'un punt de vista egoista és una llei que té tota la, doncs, tota la coherència. Doncs bé, aquesta llei existia en el Parlament indi des de l'any 72, i la Índia havia desenrotllat un negoci o una xarxa de laboratoris propis per poder fabricar versions genèriques de productes, per exemple, medicaments per la sida. Això a partir de, doncs, els anys 90, quan els vam obtenir. Bé, això ja funcionava. Doncs l'OMS, que crec que es funda l'any 94, una de les primeres legislacions que fa és precisament prohibir que això pugui fer-se així. Amb la qual cosa tenim a tots els Metges Sense Fronteres posant una alerta dient que això el que provocarà és un recrudiment de les epidèmies, sobretot en aquest cas de la sida, podia haver expandit molt més, i que des de cap punt de vista està justificat perquè els laboratoris que es beneficiaran de que els països pobres no puguin fabricar genèrics de medicaments que encara detenten patent en els països rics són uns laboratoris que ja estan tenint beneficis astronòmics. Per tant, per què impedim que la Índia fabriqui els seus medicaments, amb la qual cosa no només tenien medicaments a un preu que era, a la comparació de Metges Sense Fronteres, és per cada 10 dòlars, si és que es manté la patent, obtenien el producte per un dòlar, o sigui, 10 vegades menys. I això multiplicat, doncs, per tota la gent que tenien, ja es veu que destrossa un pressupost, el fa viable, no? Però no només era això, sinó que, per exemple, a la Índia es fabricaven aquests medicaments unint en una sola pastilla tres principis actius. Això pel pacient vol dir quantes pastilles ha de prendre, doctora? Una. Val. Quantes? Tres? És diferent, això tot metge sap que quan el pacient ha de prendre tres pastilles o les ha de prendre tres vegades al dia, la fiabilitat de que el tractament el faci correctament, doncs, disminueix proporcionalment. Per tant, aquests genèrics, com que no anaven a fer negoci de la manera com anaven o van als laboratoris, aquestes grans companyies, doncs feien, per exemple, tres productes, podien donar-los amb una sola pastilla. Però encara hi ha més, perquè això vol dir una indústria que es desenvolupa o que s'havia desenvolupat a l'Índia, que donava feina entre subsidiàries i comercials i tot el que vulguis a 500.000 de persones. Per tant, és una manera d'enfonsar aquestes economies que se suposa que diem que volem ajudar a fer avançar. Really? La que jo tinc d'hiperactivitat seria el 10%, però és que és moltíssim el 10%. Un de cada 10 vol dir que a cada classe n'hi pot haver 3, i això són uns medicaments que totes les investigacions que s'han fet demostren que el nen empitjora el rendiment escolar quan està amb aquests medicaments, perquè són medicaments que, de fet, el que fan és deprimir el sistema nerviós central. És interessant saber que el medicament, que és la base del tractament per la hiperactivitat, es va desenvolupar en un principi per tractar adults amb depressió. I en el moment en què es van fer les primeres proves es va veure que, de fet, es deprimien més. Llavors, la idea, i ara ho explico que sembla molt cru, però de fet aquí darrere hi ha les investigacions que donen base amb això que estic dient, seria dir, bé, doncs, en els de la depressió encara els hi fa més depressió. Home, llàstima que no tenim una malaltia que cursi amb hiperactivitat, perquè llavors aquest medicament seria l'adequat per aquesta malaltia. Doncs mira, a partir de dir llàstima que no la tenim, comencem a tenir uns criteris de possible diagnòstic de la malaltia, o sigui, us estic dient clarament malaltia inventada. Inventada, com això es diu disease mongering, no? I té un nom, perquè funciona amb altres, com és la disfunció sexual femenina, en la manera
com s'ha volgut definir. I això vol dir que tu primer tens el producte i llavors has de crear la necessitat o la malaltia. I la defineixes amb uns criteris doncs, que moltes vegades estan elaborats en uns panels d'experts que estan finançats o pagats a sou de les mateixes companyies que després doncs, tenen la possibilitat de beneficiar-se d'aquest medicament. Per tant, com s'ha fet aquest diagnòstic? Això no vol dir, perquè això és important dir-ho, no? Per qualsevol persona que ens pugui escoltar, que no hi hagi nens amb problemes. Clar que hi ha nens amb problemes. I els nens amb problemes s'han de poder atendre i les famílies que tenen un nen doncs, que és difícil de controlar o que hi ha una dificultat de concentració, això és obvi que aquí hi ha un problema real. Però la distinció és, primer, aquest problema real és un problema de tipus mèdic o de vegades pot ser un problema que es pugui abordar des d'un punt de vista que no sigui estrictament mèdic, perquè tenim un tipus d'educació que no tots els nens, és a dir, això tampoc és, per dir-ho així, caigut del cel, que els nens hagin d'estar 8 hores al dia, o 7 o 6, no sé quantes estan, asseguts més o menys en una cadira, faci fred, faci calor a tots els països. Aquest sistema educatiu també ens podem permetre de pensar-nos quina és la manera ideal d'estructurar-lo. Però a part d'això, encara que el nen es pugui doncs, haver de tractar mèdicament, amb què i com? No? Quin és el tractament adequat? Doncs bé, aquest tractament adequat han de poder-lo decidir persones independents dels beneficis econòmics. I en el cas de la hiperactivitat no ha estat així. Aleshores, la dada que jo sé dels Estats Units, ja l'he comentada, un 10%, i la que sí que també sé dels Estats Units que frega el 50% és els nens, és a dir, menors de 18 anys, que en algun moment, sobretot durant l'adolescència, però cada vegada més també durant la infantesa, han estat diagnosticats, etiquetats amb depressió i tractats amb medicaments que també tenen la seva rècua d'efectes secundaris. L'apunt seria, en anglès diuen, a pill for every ill, no? Com una pastilla per cada problema. Una cultura que hem de també ajudar a analitzar críticament, no? Que si la persona dius, doncs per mi això és el millor, doncs escolti, endavant, però que no sigui perquè no hi ha hagut l'oportunitat de pensar-ho críticament, això. Què significa? Que entenguem que seria ideal si la vida, per cada problema que se'ns presenti d'una certa envergadura, tinguéssim una pastilla que ens el resolgués. Això és dit així també molt cru, però hi ha plantejaments que van en aquesta línia, com si el normal a la vida fos que no hi hagi problemes. No? Llavors, clar, si n'hi ha, doncs una pastilla perquè n'hi deixin d'haver. Quan l'altre plantejament, quin seria? Pensar, la vida per definició és resolució de problemes. Llavors tu, si no, perquè tenim la intel·ligència, perquè tenim la capacitat de resoldre'ls. El que passa és que hi pot haver moments, però això és l'excepció, que realment els marges no? de tolerància doncs, siguin necessaris no només una ajuda de fora, sinó fins i tot farmacològica. Però aquests marges és com si cada vegada més es vagin com disminuint, no? Què vull dir que els marges es van reduint? L'exemple que us puc posar seria el de la nova malaltia, relativament etiquetada fòbia social. Això de fòbia social sona bastant malament, no? Oh, té fòbia social al seu fill, deu ser una cosa terrible. Ah, no, és que fa 4 dies això es deia que era tímid. Ah, una mica diferent, no? Hi pot haver graus de timidesa que siguin patològics, això també no? ja es coneixien a la medicina, però la paraula tímid normalment no ens designa una patologia, no crea el mateix impacte simbòlic que si diem fòbia social. Això ja fas així, i a mi que no em toqui, no? Un tímid pot ser molt simpàtic, un pot dir, mira, doncs necessitem uns quants més, perquè altre espai tindríem en les reunions socials que si tothom va d'executiu agressiu, per exemple. Una persona tímida és un valor social. Una persona amb fòbia social sembla doncs, realment algú que l'has d'aïllar perquè no et contamini. Doncs bé, aquest títol, fòbia social, ha fet que els marges de tolerància de les diferències caracteriològiques entre nens extrovertits i introvertits o persones extrovertides i introvertides ja s'han tornat a reduir. Altres exemples d'això, i per tant això vol dir etiquetat, i això vol dir medicalitzat, i això vol dir ara tindrem un medicament pels nens fòbics socials, un medicament que farà que aquest nen doncs, tingui menys rendiment escolar, perquè de moment els que tenim de tractaments a nivell psiquiàtric dels infants, doncs, almenys els que he anomenat, la hiperactivitat i els antidepressius, el que fan és que disminueixin el seu rendiment escolar i les seves possibilitats de creativitat o d'expansió.
Però no només és el tema de la fòbia social, els temes psiquiàtrics, sinó, per exemple, les mesures d'obesitat, doncs també, des que hi va haver un panel d'experts que després s'ha sabut que estaven finançats per les companyies que volien comercialitzar productes o dietes d'aprimament, l'índex d'obesitat o de sobrepès també s'ha tornat a reduir, amb la qual cosa tenim patologitzada tota una franja de persones que abans doncs simplement eren grassonetes. Bueno, doncs què passa amb ser grassonet? Més aviat digue'm tenir més bon caràcter moltes vegades, no? Clar, jo els dels canacs i els maputxes, els canacs no sabia ni la paraula. Els maputxes sí que els conec perquè tinc un amic teòleg que doncs és de la Patagònia i que creu que la teologia cristiana ha d'entrar en diàleg amb les cultures pròpies del país d'una forma molt més dialogal i molt més oberta, i me n'ha parlat, però ni d'un poble ni de l'altre la seva medicina tradicional no la conec. No? En conec d'altres, com serien la medicina ayurvèdica, que seria la clàssica a la Índia, per entendre'ns per molta gent lo dels chakras, i després la medicina tradicional xinesa, que no és només l'acupuntura, sinó que és acupuntura, fitoteràpia, que vol dir directament en plantes, i dietètica, és a dir, la qüestió de dieta fonamental també per poder reequilibrar o harmonitzar l'energia de l'organisme. Doncs bé, dintre d'aquestes que conec i no, les altres de què pugui tenir referència, crec que és fonamental establir un diàleg, no? Que és fonamental que la medicina científica, sense perdre la seva marcador característic, que és l'objectivitat dels estudis clínics, que tu diguis, mira, realment, si això funciona, doncs tu ho fas a 10 persones, home, i de les 10 hi hauria d'haver més de la meitat que els hi funcioni, perquè si funciona 5, això és probabilitat, no? I això és nou, això és mètode científic, això no existia a la cultura tradicional, i jo crec que això és, ho ha de mantenir la medicina científica. Ara bé, una cosa és mantenir això i una altra és negar-se a establir un diàleg entre aproximacions terapèutiques que el que les caracteritza respecte a la manera com hem aplicat, perquè la medicina científica no és el mateix que el que explicaré ara, que és la medicina substitutòria, que ara diré què és això. Són dues coses diferents i, per tant, jo crec que amb el criteri científic, que és aquest de l'objectivitat, no?, de dir, escolta, dona'm les dades, tu quanta gent has tractat i quants has curat. Això jo crec que no ens ho hem de deixar perdre, perquè si deixem en això, llavors caiem en obscurantismes, que de fet són grups de poder una altra vegada. No? Aquestes farmacèutiques els encantaria que no haguessin de fer estudis clínics, que només haguessin de dir, és que ho dic jo, l'autoritat tribal. No, jo crec que això no ho podem en absolut perdre. Ara, insisteixo que una cosa és això i una altra és dir, esclar, és que l'acupuntura no es pot avaluar en medicina científica, clar que es pot, potser no pots fer un doble cec, perquè tu com li dius amb algú, ara faig veure que et clavo l'agulla i no te la clavo, diu, no, és que clar, si no me la claves ho noto, no sé, ara he corregut una mica però s'entén, no? Tu li pots donar amb una pastilla de sucre i una altra una pastilla que té el medicament i ni el metge ni el pacient no saben qui ha pres el medicament. D'acord, això està bé quan es pot fer, és important fer-ho, però hi ha altres maneres científiques d'avaluar l'eficàcia d'un estudi i de fet s'estan aplicant a la cirurgia. Tu a un cirurgià no li pots dir, miri, faig veure que l'opero, què vol dir això? Tota la medicina quirúrgica, tots els avenços quirúrgics són científics, però no es fan a doble cec, perquè tu no li pots dir a un, mira, li he fet un bypass i a l'altre no. M'explico amb això, no? Per tant, la medicina científica es pot aplicar a totes les medicines tradicionals, però definint medicina científica com aquesta objectivació de si hi ha hagut resultats o no n'hi ha hagut. Altra cosa és medicina substitutòria. Això és la ruta en què el que en diem medicina o biomedicina, no? Medicina alopàtica, en contrast amb la homeopàtica, ha agafat una via que és dir, tu no pots fer una funció, és a dir, el cos fa malament o fa deficitàriament o deixa de fer una funció, doncs la fem nosaltres, des de fora, no? Dona un medicament que substitueix, per això la titulo medicina substitutòria, substitueix la funció que tu no pots fer. No pots respirar una màquina, respira per tu, cap problema. D'acord, en alguns casos no d'acord mai, però en tot cas d'acord pel que seria tractaments aguts. Tu si de sobte tens una parada cardíaca, doncs home, com no et posin una màquina que ho facis per tu, difícilment te'n sortiràs. Ara bé, en el que són els tractaments crònics a llarg termini, el que passa quan a tu t'apliquen medicina substitutòria és que el cos cada vegada perd més facultats. Per posar l'exemple clar, ara si m'aixeco desenfocarem això, oi? Bueno, no em moc, no? Sí, és igual, si no seria dir, però no caldria, eh? Però és la qüestió de la crossa, no? Tu no pots caminar, aleshores a tu et donen una crossa i en el moment que te la donen
gràcies que ets l'abandonada, perquè t'estan ajudant a recolzar. Però si tu fa 2 anys que ja has tingut la patologia corresponent i encara et diuen que no, sobretot no toquis la crossa, el que estan fent és que s'atrofiïn els teus músculs. Tu t'han de donar la crossa, si és necessària, un temps breu, i després t'han d'ajudar a retirar la crossa i t'han de fer una rehabilitació que el que aconsegueixi és que els teus propis músculs vagin guanyant força. Doncs moltes de les medicines tradicionals, no sé si les dels maputxes, però m'ho suposo, han desenvolupat o han descobert estratègies per ajudar a que el teu múscul no s'atrofiï, per ajudar a que el teu cos recuperi la vix medicatrix naturae, no la força curativa de la natura, que no és res més que dir, escolta, tu el que ens interessa quan curem és que aquell organisme pugui reequilibrar-se. I moltes vegades veiem que la medicina oficial ja fa sentència, que allà ja no es pot reequilibrar i sempre dependràs de la crossa, i en canvi hi ha alternatives que t'ajuden a que tu recuperis. L'acupuntura és un exemple en molts dels casos, l'homeopatia també depèn de quines escoles i com s'apliqui, i aquesta diversitat que hi ha actual té coses bones i coses dolentes, no? El que lamento de la diversitat actual és que moltes vegades té un marcador de classe, és a dir, que l'alternativa tu has de pagar tu i l'altra entra pel segur. Per tant, els pobres només prenen que pastilles substitutòries i la gent que té més poder adquisitiu doncs es fan massatges i es fan coses alternatives. I això és no ho hem de tolerar en una societat que vulgui ser justa. I la segona cosa és aquest criteri científic. També dintre de l'àmbit del que anomenem medicines alternatives hi ha persones honestes i que s'han format bé i exerceixen honestament, i hi ha persones doncs, que posen una mica d'encens i no per l'encens, sinó, ja s'entén, que fan servir, per dir-ho així, aproximacions que són absolutament paternalistes, que ningú les toleraria d'un metge de medicina oficial, i en canvi, com que estem en una medicina alternativa, doncs l'altre et diu, es fica amb la teva vida i amb totes les teves intimitats, i a més et tracta com si fossis una criatura. L'exemple que posaria és quan vaig anar als Estats Units, que vaig estar estudiant teologia a la Universitat de Harvard. És una universitat que de fundació del segle XVII és metodista, això seria una de les branques protestants del cristianisme, però que des de fa un temps és el que en anglès en diuen non-denominational, que seria no confessional. És a dir, que és una facultat de teologia on tu no només no has de ser afiliat a cap església per formar-ne part, tampoc has de ser cristià, tampoc has de ser creient, pots ser ateu, però és que a més, que això ja passa a gairebé totes les facultats, pots apuntar-te i no haver de dir què ets i què no ets, però és que la facultat en si també es defineix sense doncs, cap tipus de preferència en l'àmbit de les religions. Aleshores, en aquesta facultat, clar, jo compartia aula i converses de cafè doncs, amb persones que eren molt més diverses de les que estava acostumada a trobar-me. I moltes de les que en aquest cas eren cristianes em deien això, no? Que, home, però tu com pots ser catòlica si l'Església Catòlica, la caça de les bruixes, les creuades, la llegenda negra doncs, de la Inquisició i de tot el que sabem, que pot haver parts que estiguin exagerades, però és igual, perquè és que només amb les que sabem segur que són veritat ja n'hi ha per entendre la pregunta, no? De dir, però tu com pots formar part d'aquesta tradició? Aleshores, quan m'ho preguntaven, jo, clar, els preguntava, i tu de quina església ets? I molts dels casos, perquè als Estats Units en aquell moment hi havia 253 confessions cristianes, no? Esglésies, em deien, doncs, jo sóc de l'església, el que sigui, no? Un cognom, i que és un grup petit, i que llavors quan m'explicaven la seva història, jo entenia que m'estaven explicant la història dels, no dels perfectes, però sí dels millors que els altres, no? És com un dia, és que clar, la meva església jo em puc formar part perquè nosaltres no som com vosaltres, no? I jo pensava, mira, no hauria pensat mai, però ara tinc el millor argument de per què per mi té sentit pertànyer, a part de la meva biografia personal, que és evidentment la que hi ha al darrere. Però des d'un punt de vista de diàleg, crec que és important, molt important, no considerar que tu pertanys al grup dels bons, sinó que jo estic, mira, amb els pitjors, si vols dir els pitjors, que tampoc ho podem jutjar això, però ni que ho fossin, diríem això per mi. Des d'un punt de vista, ara parlo de què vol dir la religiositat, i què vol dir la creença i la fe, i en el meu cas la cristiana. La fe, per mi, significa que, siguin quines siguin les circumstàncies en què et trobes, sempre pot ser un gest d'amor, i val la pena, i ja està.
Això és suficient. Llavors, això vol dir que si la meva església és la pitjor del món, home, em sap molt greu, no vull banalitzar, no? Perquè hi ha encara avui en dia, no?, algunes declaracions pel que fa a l'homosexualitat, jo sé que hi ha molta gent que els fan patir profundament, o sigui que no es tracta de dir, no, això no té importància, no, no, prenent-m'ho seriosament, dic que aquí darrere hi ha un patiment real. Encara més, per dir-ho així, la possibilitat d'amb coherència exercir això que crec que és la fe, que és dir, sigui quina sigui la circumstància on vius, possible per tu un gest d'amor, ningú te'l pot forçar, això el faràs, o sigui, tu lliurement decideixes fer-lo i valdrà la pena fer-lo, això és la fe, clar, perquè on dius, escolta, jo no, que el puc fer d'acord, perquè jo puc, no? Molta persona et diria, jo crec que sí, que em poden donar doncs una violència, jo puc tornar un bé, però no vull fer-ho, perquè és que no serveix per res. Val, doncs, el primer és creure't que pots, eh? Hi ha persones que diuen, no, jo no puc, a mi si m'insulten he d'insultar. Llavors la llibertat està fora de joc, no? Però hi ha gent que diu, sí, sí, jo podria, com els existencialistes, no? Jo podria i fins i tot ho faré, però, perdona que et digui, no serveix de res, només és testimonial, no? Doncs jo crec, i aquesta és per mi la fe cristiana, perquè és el que simbolitza la creu, no? No sé si la tenim per aquí, aquesta d'aquí, no? La creu de Jesús vol dir, què fa aquí penjat al mig de la violència màxima i fa un gest d'amor que és, pare, perdona'ls, no? Que no, què vol dir això? De què li ha servit si està mort? Doncs la fe cristiana diu, li ha servit perquè aquest gest sempre engendra vida i aquí la manera que en parlem és la resurrecció, no? Això que sembla que va acabar en fracàs, resulta que va ser l'inici de la possibilitat de viure sempre obert a l'amor. Tota la investigació que hi ha, per exemple, de societats matriarcals, que no és el mateix, no?, que organitzacions comunitàries, però que moltes vegades hi ha hagut investigadors o que han vist com una relació, no?, entre l'opressió de les dones i la jerarquització social. I que quan les estructures són més comunitàries, llavors sembla que també les dones doncs, no tenen la divisòria privat-públic, que esdevé en el moment en què tu també construeixes una societat doncs, on s'estratifiquen més les classes. Llavors això, jo sé que hi ha molta recerca activa i no, tampoc estic al dia com està, però jo ho veuria en el següent sentit, no? Ho veuria en el sentit que hi pot haver una relació, que és lamentable però que s'entén, entre una major individuació i una major violència, no? I tu diries, home, doncs, llàstima, no? Perquè clar, la major individuació jo crec que l'hem de voler, que no es tracta de crear estructures que ja defineixin allò que toca a la societat, no? Que algunes tradicionals són així, les podem idealitzar des de la nostra societat competitiva i que no sabem com ens hem de situar, no? De dir, bueno, jo quin lloc tinc? Cap. Quin desastre, no? Bueno, quin desastre i quin alliberament, perquè la gent que ha viscut en pobles petits ja estan una mica farts de tenir el lloc tan definit, que ets el fill del fuster, has de fer del fuster. Per tant, les societats tradicionals de vegades tenen, de vegades, això és molt més complex, però una, per dir-ho així, integració, solidaritat o no, comunitària més forta, però a base de que l'individu tingui menys marge d'acció. Llavors, a la història hi ha hagut unes societats que han desenvolupat cada vegada més aquest marge d'individualitat, però clar, s'ha exercit competitivament. I competitivament ha volgut dir doncs, que un domina l'altre i que les dones entren a formar part d'una legitimació d'una estructura violenta. No? Que... Llavors, jo crec que el repte per mi no és tornar enrere, el que vulgui dir tornar enrere, però jo ara no vull dir que les societats tradicionals estiguin enrere, sinó enrere en el sentit de la individuació, no? Sinó que el repte està endavant. Que és dir, com mantenir i preservar aquest espai de llibertat individual, que tu puguis en una estructura social dir no, doncs això tota la vida doncs jo no ho faré així, t'expulsem, home, doncs no, hi ha de poder haver a la meva estructura social espai perquè jo vulgui fer les coses diferents, no? Bueno, això és violent, bueno, doncs a veure com gestionem aquesta violència, no? Això, un exemple d'això seria, per exemple, a l'inici del cristianisme, les dones que deien que no volien ser mares. I deien, no pot ser això, això és antinatura, no pot ser. Si tu ets dona, una altra cosa és que no puguis tenir fills, quina desgràcia, la major que li pot passar a una dona en aquesta concepció de societat tradicional en aquest sentit, no? Però, a menys, home, que tu no vulguis, és que tu t'has trastocat del cap i les tancaven, no? I després hi ha totes aquelles llegendes o històries, algunes en base real al darrere, doncs que si es tallaven el nas o es deformaven alguna cosa per dir que ja no les volgués ningú, no? I aquesta afirmació per mi és fonamental, també des d'un punt de vista feminista, que moltes d'aquestes dones del segle I i II les feien dient no, no, és que Déu m'ha cridat a una altra cosa.
I aquest Déu m'ha cridat a una altra cosa i és part del que jo volia dir amb el sentit que per mi té la fe, no? Que és dir, realment aquesta llibertat individual és radical, fins i tot respecte a Déu. Això almenys el cristianisme ho afirma, perquè Déu mateix acaba la creu, que diria, escolta, si era Déu, cop de puny a la taula i tothom a formar, no? Si Déu volia A i el poble, qui sigui, li diu B, Déu diu, molt bé, tolero, tolero, però arriba un moment que faig un cop de puny i dic, doncs serà A perquè jo sóc Déu. No ho fa. Què vol dir que no ho faci? Que és un fracassat? Bueno, doncs resulta que no. És que ens està dient que aquest aparent fracàs és l'èxit des del punt de vista del que significa fer sortir de cada persona el millor que hi ha, que és aquest gest lliure. No? Per tant, jo això ja veieu que ho situo al centre i que ho valoro molt, i així és com avaluo també aquesta violència. No? Si hi ha violència, jo crec que és perquè tenim, cada persona, el deure de fer-nos a nosaltres mateixos. I això, quan ho dius teòric, és fascinant, o la meva llibertat, sí, però la pràctica és aterroritzant. I aquest terror el tendim a projectar en els altres. No? Aquest té la culpa de que jo no m'hagi realitzat, doncs tallem el cap, si els jueus desapareixen, la societat nazi, tindrem una societat molt més feliç, ara són els musulmans, els terroristes, els que siguin, sempre un enemic per poder projectar cap enfora aquesta por que representa el repte de la pròpia llibertat. No? O sigui, el que segur que no veig és que la nostra societat estigui més malalta que la de fa uns anys. Està diferent. Per allò que es diu la pèrdua de valors i a mi ja... No. Per què? Perquè fa uns anys els homosexuals directament anaven a la presó, si no a la guillotina, o al garrote vil, o no sé on anaven, no? I les dones no podien ni obrir un compte corrent, les casades, no? O sigui que la societat de fa 50 anys fos millor des del punt de vista moral que la nostra, jo això no ho puc acceptar de cap manera i crec que cap feminista no ho pot acceptar de cap manera. Ara bé, que la nostra sigui millor que la de fa 50 anys, això potser tampoc. Llavors jo com ho veig és que la societat realment el que m'agrada enfasitzar és el repte, o sigui, que no es tracta de viure apalancats, no? Com dir, mira, fixa't, veus, aquí el món ja ens ho dona tot i nosaltres que no ho aprofitem. No, tenim un projecte, o sigui, hem de fer una cosa molt seriosa. Què és això d'estimar? Què és això de construir una comunitat justa? Què vol dir fer-se un mateix? Això és un repte i, per tant, jo no voldria que ningú es desanimés, com de dir, clar, és que ja ho estem fent tan malament que no, que és que no és fàcil el que ens han cridat a fer. I per tant, sí, des del principi de la humanitat, almenys que en tenim record històric, home, no ens en acabem de sortir. I no ens en acabem de sortir és una frase eufemística, no?, per dir doncs, els morts que vulgueu posar de guerres i les violències. I, o sigui que no voldria en cap moment rebaixar la seriositat del mal, no?, del que en diem el mal. Però que la manera d'entendre-la, almenys la meva visió del món, és sempre perquè el que s'espera de nosaltres està molt amunt, eh? La dignitat de la persona està molt amunt i a la que ens espantem doncs comencem a generar aquest tipus de violències. O sigui que societat malalta, no, societat en camí, i societat que té moltes focus de malaltia o de patologia o de, no? que pot millorar moltíssim, eh? que on hem d'anar i on estem, en aquest sentit sí, eh? Però no malalta, perquè jo crec que la principal font del malestar és la llibertat humana, aquesta que s'arronsa o que s'espanta, eh? I no una malaltia que ens pot fer més passius, saps? La societat malalta a mi em genera més la idea de la medicalització, ja s'ha ficat fins i tot en l'anàlisi social, no? Perquè, clar, necessitem una pastilla per la societat, home, si estem malalts, ha de venir el metge i ens ha de dir què hem de fer, no? Doncs no, jo crec que la responsabilitat moral m'agrada més que la malaltia. Definitivament, però des del principi, o sigui, el que tampoc m'atreviria a valorar és dir, sí, ara estem al grau 3 i n'hi ha 8, jo què sé quants n'hi ha, però el que sé segur, i això és clar, la meva... Això ho he rebut d'una tradició concreta, no?, que és la tradició cristiana, em diu que fem camí amb Déu, i que fem camí amb Déu i que Déu ens ha dit que s'acabarà bé. Bueno, doncs no sé quan s'acabarà o com s'acabarà o què passarà, però jo me n'he fiat d'això. I sobretot, més enllà del càlcul, de dir, s'acabarà bé quan i com, sinó que val la pena fer aquesta assumpció de responsabilitat allà on estiguis a la vida i dir, solta tu, jo del que veig possible, el que veig millor és anar per aquí, no? Doncs som-hi. I que en cap cas és aconsellable per ningú dir, clar, això seria el millor, però no val la pena. No et deixis enredar, perquè ni que només sigui perquè la teva vida la visquis amb sentit, ja val la pena. Però a més,
estaràs ajudant més del que et penses a aquest encaminament positiu de la societat. La meva tesi doctoral en teologia és sobre la Trinitat. I la Trinitat és fascinant perquè comença en el segle III els debats més forts, o IV, i és precisament que el jo i el nosaltres no estan contraposats. No? I això és com una cosa que ens costa, perquè un diria, home, o jo, o sigui, o vaig a la meva o vaig a la de tots, diguéssim. I aquesta doctrina de la Trinitat diu que no, que l'única manera d'anar a la teva és tenint en compte els altres, perquè l'única manera de fer créixer el jo positiu, i ara aquí ja ens embranquem amb llenguatge, perquè de vegades el jo o l'ego, no, depèn de com, quina paraula utilitzem, seria quelcom a desaparèixer, perquè ho entenem com a barrera, ho entenem com a identificació falsa, etc. A mi m'és igual el llenguatge que fem servir, però el que és segur que aquesta dimensió que en podem dir, en llatí en diuen esse in, o sigui, una dimensió irreductible, intransferible, personal, que és la meva llibertat personal, aquesta és innegociable, no? Jo no m'apuntaré mai a un projecte humà que digui, va, com te la podem llimar aquesta? No me la toquis! Perquè aquesta és precisament sense la qual jo he deixat de ser jo. Però és que la paradoxa, aquesta fascinant per mi, que reflecteix doncs, aquesta noció teològica de la Trinitat, perquè dir que Déu és Trinitat, Pare, Fill, Esperit Sant, perquè són un i són tres, i què és això? I després diem, en la teologia cristiana, que les persones estem fetes a imatge de Déu. Bueno, però si aquest dia són tres, que són un, i nosaltres, què vol dir això? No és tan fàcil, no? Però voldria dir, si dient-ho ràpid, alguna cosa com que jo només sóc jo amb vosaltres, però no només amb vosaltres dos, amb tota la humanitat. O sigui, que les persones només som el que cadascú està cridat a ser quan ens concebem i ens entenem i ens reconeixem a nosaltres mateixos en unió, en comunió, és a dir, unió màxima amb no dos o tres, no els de la tribu, no els de la família, no els de la comunitat religiosa, no els de l'església, sinó tots els fills i filles de Déu. I aquest repte jo crec que, doncs, que continua sent tan viu com doncs, a l'inici de la humanitat, però que en cap cas ens podem permetre contraposar el jo, entès així, aquest jo profund, amb el nosaltres, sinó que a mesura que augmenti l'un, per exemple, a mesura que augmenta la teva capacitat de solitud, augmenta proporcionalment la teva capacitat de comunió, o de compartir, o de companyerisme. I a la mesura que augmenta la capacitat de companyerisme, augmentarà la teva capacitat de poder decidir en solitari i de, si cal, poder-te enfrontar a tot el teu grup social i dir, mireu, em sap molt greu, però jo crec que hem d'anar per aquí, tots dieu blanc i jo diré negre. O sigui, això, si això és el jo, no el perdem, això. Really? Que hi ha hagut en la tradició occidental com un èmfasi de, no, com si el cristianisme perdés aquesta dimensió del nosaltres, no, o la utilitzés només en plan repressiu, i ara com si aquesta dimensió l'haguéssim de recuperar des de fora d'aquesta tradició. No? I em refereixo ara segons quines nocions budistes que s'han popularitzat últimament, bueno, cadascú ha de fer el seu camí i aquí com més oferta tinguem millor. Però per mi és molt important aquest, com recordar que el que seria la tradició cristiana no ha estat mai una tradició que te la puguis llegir en clau individualista exclusiva de la dimensió comunitària. No? El que això ha sigut una distorsió al llarg de la història, com hi ha hagut distorsions i segueixen havent-hi de totes les tradicions. No? Jo t'anava a contestar perquè em pensava que em deies com creus que ho faria i dic amb una patera, ja ho teníem, ja em sortia clar, vull dir que, però això és important perquè clar, quan fem ara per Nadal el pessebre i tot, oh que maco, no? I posaríem una patera i el mur aquest de Ceuta i ens quedaríem gelats davant del pessebre, no? Si el féssim com toca, diríem, i això és el que va fer Jesús a la seva època, quan va dir un senyor va des de Jerusalem a Jericó, no? I en el camí l'ataquen uns assaltants de camins, no? I el deixen mig mort al costat de la cuneta. I passa un levita, que seria com el sacerdot, i el veu allà mig mort i canvia de cantó, saps? I passa per l'altre cantó. I bueno, passa un samarità, i el samarità hauríem de traduir-ho avui en dia, i diríem doncs, un immigrant marroquí o un romanès, o no sé, hauríem de dir o un terrorista, un suspecte de terrorisme, o sigui, un personatge que la nostra societat el té marcat com el que
causa problemes, no? Com el que seria millor que no hi fos. I és aquest el que Jesús escull per simbolitzar l'amor al pròxim, perquè aquest se'n va allà al costat, li cura les ferides, el posa damunt del seu as, el porta amb un hostal, deixa pagat perquè se'n cuidin i es comporta amb aquesta persona com tots ens hauríem de comportar, no? Llavors, el que és segur és que Jesús, si vingués el 2011, no seria fàcil, no? No seria un personatge, per dir-ho així, que vindria de dalt a baix, no? Perquè això és el que va fer a la seva època. I com el trobaria el món? Jo crec que el trobaria bastant semblant que a la seva època. I semblant, vull dir, a la seva època ell va néixer a Palestina, era un territori ocupat per l'imperi del moment, que era l'imperi romà, era un territori saquejat econòmicament i oprimit políticament. O sigui, aquell poble s'havia dotat a si mateix d'unes estructures de govern i aquest invasor imperial havia eliminat aquestes estructures pròpies. Des del punt de vista de la producció econòmica, doncs hi havia aquests impostos, que també és interessant que Jesús, amb un cobrador d'impostos, l'agafa com a seguidor, no? Que això és tots aquests detalls de la vida de Jesús i del que va fer, que en absolut, i això em lliga amb el que he comentat abans del grup dels bons, saps? Dius, però com pots tu estar compartint taula amb un que és l'opressor o el que? D'acord, doncs tu que només el comparteixes amb els bons, no? Doncs mira, aquí hi ha una altra proposta, eh? Perquè no es tracta de compartir-ho amb el qui oprimeix els altres per animar-lo que ho segueixi fent, precisament es tracta per poder doncs, fer avançar cap al bé les parts de la societat que estan més a la fosca. No? I això com es fa? Bueno, cadascú ha de trobar la seva manera, però el que segur és que cop de garrot no. Almenys aquesta és la visió cristiana. No? Es fa com col·locant-te davant de l'altre amb una actitud que diu és que tu, que et penses que hi ha per tu aquesta porta al bé està tancada, no ho està, està oberta. No es tancarà mai del tot. Ara, només la pots passar tu si vols, eh? Aquesta mena de diàleg profund. O sigui que crec que això, que la trobaria com bastant semblant a la seva època, amb el que ell va anomenar doncs, el príncep d'aquest món, que seria, bueno, ell va dir, no es pot servir Déu i el diner. No? Això és una cita de l'Evangeli i crec que avui en dia diria, poseu-lo al principi de l'Evangeli. Poseu-lo al principi amb lletres majúscules. Que no es pot servir Déu i el diner, eh? I això és així de clar. La manera com tinc jo d'expressar-ho o d'entendre-ho és que això que en diem femení i masculí, la societat patriarcal ho definiria dient el femení és aquesta capacitat d'estimar fins i tot per sobre de la pròpia llibertat, no? De donar-se fins i tot passant per sobre doncs, del propi interès o aquesta capacitat de sacrifici, etc. No? De cuidar, d'estar atent a l'altre, com si per una dona fos més important els altres que ella mateixa, d'alguna manera, o que realitzés així, no? Amb aquest sortir cap enfora, amb aquesta mirada maternal que diu, és que clar, a mi no m'ho preguntis qui sóc jo, una dona contesta, jo sóc la mare de, la filla de, la companya de, l'amiga de, però no, en mi mateixa no sóc ningú, no? Sempre la vessant relacional. I que la masculinitat, en canvi, es definiria, hi ha barons, per exemple, que els dius i aquest estiu, doncs, què has fet? Aquest estiu he anat a Itàlia. Resulta que hi han anat 5, eh? Però ell et contesta, he anat a Itàlia. Bueno, tu li has preguntat amb ell, no? Doncs et contesta, jo he anat a Itàlia. Ai, la teva dona què ha fet? Sí, també. Ah, hem anat a Itàlia. Però la resposta primera és, he anat a Itàlia. I la dona i els fills, sí, també, eh? Però clar, jo en primer terme m'identifico amb el que jo he fet, no? Bé, doncs això... Jo crec que la trampa patriarcal és anomenar amb aquesta característica masculina llibertat i a la característica femenina amor. Perquè jo ja he dit abans, amb el desenvolupament de la part teològica, que llibertat i amor són indissociables. Tu no pots estimar més del que ets lliure, tu no pots ser lliure més del que estimes. Doncs no hi pot haver la meitat de la humanitat especialitzats en amor i l'altra meitat en llibertat. Això és fals. És un fals amor i una falsa llibertat. Llavors jo crec que el nom correcte d'aquest amor femení de la societat patriarcal és dependència. Ah, això és una altra cosa. És una altra cosa. O por a la solitud. I la part masculina igual, eh? No és llibertat, és por a la dependència. Llavors, si rebategem, no? Donem aquest nom nou, aquestes característiques, jo crec que aquí ens situem correctament per entendre per què és tan important desestabilitzar la societat patriarcal. Perquè, si no, com que fa... Contínues en l'edat adulta les identitats infantils. I les identitats infantils vol dir que la nena petita, la seva primera individuació és en referència a la figura materna. Bueno, doncs, en referència a la figura materna, la nena està en continuïtat.
Llavors, si segueix a la vida adulta amb la seva identitat infantil de nena, buscarà la continuïtat amb la gent amb qui estima. I això porta a que cedeixi més del que seria bo que cedís la dona. El nen també té en la infantesa la mama com a referent, perquè això val per tots dos. El pare és molt important i té el seu rol, però la figura referent de la individuació primària infantil és la figura de la mare. Doncs bé, el nen, respecte a la seva mare, està en discontinuïtat. Doncs és en discontinuïtat com es descobreix el seu primer jo infantil. Doncs bé, si continua la vida adulta amb el patró de nen, anirà intentant marcar distàncies amb la gent que estima, perquè si no se sent que perd la seva identitat. Molt bé, doncs no passa res en què el nen i la nena visquin així el seu patró identitari. Però home, si tu tens un home adult i una dona adulta que encara estan amb el patró infantil, això és un desastre, perquè encara tenen a la mama de referent. Això és la situació patriarcal. I la proposta cristiana és agafa Déu de referent. Ep, què vol dir això? Ah, no ho sé. Espavila't, no? Perquè cadascú voldrà dir una cosa diferent i en les dones les impulsarà o ens impulsarà a anar més enllà de la por a la solitud i per tant queda't sola si fa falta, per coherència personal, que és el que van fer les dones dels primers segles quan deien, sí, sí, però Déu m'ha dit que jo sense marit. Això és que no ho podem valorar suficientment, el que significa en una societat que això és el que valora més per a una dona quedar-se sense allò que li dona estatus social i sense, no, encara avui en dia, i estem al segle XXI, una solterona, encara té uns rententins, que en canvi els solters són solters d'or, no? encara dura això. Doncs bé, això és el que els valors femenins emergents serien, aquests valors que fan que les dones anem adonant-nos en que la nostra identitat no es construeix en continuïtat amb la identitat infantil i que aquest fer de mames, no, de la gent del nostre voltant, siguin companys de feina o companyes o siguin, doncs, encara les filles, si ja són adultes, potser que ja el rol de mama ha d'agafar una nova dimensió, no? I que podem alliberar-nos d'aquesta com obligació de ser les cuidadores, però no perquè no ens importen els altres, sinó per deixar espai perquè els barons puguin descobrir també la seva capacitat de cuidar, que és tan gran com la de les dones. La sorpresa, diguéssim, en el moment d'entrar en el monestir és que per molta gent, o quan estàs a fora d'un monestir, sembla que al monestir van les persones, doncs, que han trobat Déu. No? I dius, home, clar, això és com, deu ser la característica bàsica, no, d'anar. I en canvi és interessant que la regla de Sant Benet diu que el monestir s'hi ve a buscar Déu. Llavors, jo crec que la característica, no, que definiria en aquest sentit és com aquest pensar que tot el que faci la vida voldria que m'ajudés a anar descobrint qui és Déu, no? Perquè aquesta opció que he fet no és una opció que pressuposa que jo sé qui és Déu, sinó que pressuposa que jo he intuït, veu malament, això ja no em toca a mi jutjar-ho, que Déu existeix i que aquí ho puc entendre'l, ajudar a apropar-m'hi, no? Cada vegada d'una forma més profunda. Aleshores és el que intento i el que, doncs, m'agradaria animar a fer a totes les persones que em coneguin. Les etiquetes o els adjectius que podem fer servir les persones, jo sense cap dificultat faig servir l'adjectiu de feminista, i això per mi significa que m'agradaria honorar a les pioneres, doncs, històriques d'una sèrie de canvis socials que ara ens en beneficiem, no només totes les dones, sinó els barons i la societat sencera, però, doncs, encara segueix sent minoritari el poder-se sentir còmode amb aquest adjectiu pels motius que cadascuna, doncs, ha de naturalment decidir-ho ella mateixa, però jo, amb molt de gust, aquest adjectiu feminista me'l incorporo i, doncs, per motius diferents, i sempre, no, vento de contextualitzar, però l'adjectiu catalanista també me l'incorporo, perquè entenc que hi ha hagut també un exemple, abans he parlat d'aquesta identitat nacional oprimida en el context de Palestina, per exemple, doncs bé, jo no he nascut a Palestina, he nascut aquí, i doncs hi ha hagut una sèrie de decisions històriques, un passat molt recent, que ara continua en el present, on, doncs, hi ha unes diferències de tipus polític que jo crec que no es poden justificar. Aleshores, per mi, el ser catalanista, el ser feminista, el ser ecologista o el ser tots els adjectius que vulguem posar-hi, significa, tot això són exemples de concretar aquests principis de llibertat i d'amor en un context concret. No? Home, en democràcia imperfecta. No? Per mi el més important és sempre tensionar les respostes que doni cap a una major plenitud, però no deixar-les avortades. No hi ha democràcia, bueno, doncs què volem?
la dictadura de 40 anys de Franco. No, tenim democràcia, però és una democràcia formal, és una democràcia que no és participativa suficientment, per tant, el que menys m'importa és el nom que li donem, però el que sí que és important és que entenguem que no hem acabat encara, que no som a la fi de la història.